Benvinguts a tots i a totes. Pues sí, avui jugarem a aquest joc que el meu fill de 5 anys em va dir papa, has de jugar a un joc nou que he vist pel YouTube, que és dels Angry Birds, de construcció, que si tomba, que si gira. I sí, ja hem de jugar-hi. Diu, si demà fas un stream, juga a aquest joc. Dic, molt bé, fill, doncs jugarem a aquest joc. I ara estava aquí mirant, que ja he remenat una mica, he començat a investigar una mica sobre el joc. Com podeu veure, ja he fet aquí una miqueta, i és xungo de collons. Crec que en aquesta o no sé quina altra em vaig enganxar i vaig estar-hi jugant una estona. Però bueno, interessante. Pues ara no sé què dius, si començar amb aquests, els pastissos, els carretons. Seguirem amb els carretons. Doncs com podeu veure estic en aquesta, que aquesta es tracta de millorar. Segons això hem d'agafar una caixa amb una estrella intentant utilitzar el ventilador. Si fem això aconseguirem passar. I aquesta calavera què és això? Però si caic aquí. I aquesta calavera no en tinc ni idea de què és. Si algú es passa i sap com va el joc i em vol donar algun consell, estaré agraït. Un segon, disculpeu. Vale. Ja està. Pues això. A veure, si traiem el ventilador... Fem així, això no es mou. Aquest si el posem aquí? No, se cae. Vale, com collons ho fas per no utilitzar el ventilador? O que el ventilador no arribi? Sí, clar, però... Ole! Però em donarà dues més. La tercera ja la farem un altre moment. Vale, aquesta és nova. Aquí hi ha un TNT. Prohibit explotar. I ho hem de fer un menys de 10. Fuà. I què tenim? Només tenim això. Bueno, a veure què passa. Posem el porquet aquí, que després faci baixar. Vale, explotar no podia explotar, per tant... fatal. I després baixar... no, espera. Si el paro... Vale. El pes estava a la darrere. Uah, es pot fer. Es poden fer les tres. Es poden fer les tres. S'ha patat en allà amb el cel. Doncs poder-ho seu seria el mig. Ja està. No m'hi equipo. La bomba la toca. Hòstia, doncs molt pitjor, Si el posem aquí. Pues no anem bé. Si fem així. No és bona idea. Una mica i prou.
Va, va, va. Però m'he deixat Avancem, que si no m'hi moro. Què tenim aquí ara? Vale, prohibit utilitzar aquestes rodetes. És un dels... I no petar-ho. I on collons hem d'anar? Hòstia. Hòstia. Està clar que... Sí. Pues tampoco es tan complicado. Toma. Oh. Bona. Vale. Sí senyor. I encara... Vale, clar, és la bomba o petar el carro? I he petat el carro. Per això no puc... Hòstia, com collons ho fas els tres sense petar el carro? De tenir molta llet, no? Hòstia, Coca-Cola propulsió. I n'hi ha dos. A veure... Caixa per aquí... Meta per allà. Caixa 5 segons. Hòstia. Està clar que necessitem una Coca-Cola a cada... Vale. Ara sí. Aquesta la peto. I retornem. Va. Però que el temps no l'he complert. Es pot complir el temps? Està clar que la solució és aquesta. No. Hòstia, 3 segons. Un altre cop, es pot fer? En sèrio es pot fer? Si es pot fer... Joder. Com collons ho fas? Poc pocs per fer-ho. 3 segons. Com collons ho fan? Bueno, és com la calavera. La calavera tampoc sé què és. La veritat. Hosti, em sembla que... Tinc llum. Tinc massa llum. Ostres! Aquesta és nova. Què és això? I 4. I què hem de fer? Agafar caixa en 6 segons. Està flipant, no? Tres d'aquestes i una d'aquestes. N'hi ha d'haver-hi una que deu ser per impulsar-nos. Segur.
sé per impulsar-nos, fijo. Aviam, anem a provar. Es disparen totes tres alhora. No, tornem-hi. Ha sigut una mala idea. Però està clar que s'han de posar totes tres, no? Aviam, ara. Ara. Ara pensa que... Hòstia, aquesta que costarà. Idea. Un. Dos. Ah, vale. Ja pillo. Perquè si les combines te permetrà fer... I aquest és per impulsar-los a tots dos. Ara! Bueno... Molt no s'ha aixecat, la veritat. Molt no s'ha aixecat, la veritat. Molt no s'ha aixecat. Hòstia, hem d'intentar almenys fer 2 estrelles. I què s'ha de fer per aixecar? Què s'ha de fer per aixecar? Espera. Ja sé. Quan va a la rampa, aquí en el salt, quan aquí a la rampa vagi per saltar, li he de donar ja l'esprai del de... Espera, i la pregunta és si faig aquest... No arribo ni de conya. I si faig 2 esprais i després aquest aquí... Pum, verd, negre. Ara, 1, 2... No arribo ni de conya. No, està clar que és... La combinació és aquesta. A mi no em vindreu pas amb històries. Ja el posarem aquí ara, va. Ok. No. No arribes. Bueno, va, ens el saltem. Ja vindrem més endavant. Hòstia, és que no sé com collons. 7 segons, una caixa. On està la caixa? Allà dalt. I aquí
Aquí hi ha per rebentar i allà hi ha la meta. I què ens donen? 2 de negre i una de verda. 4 cubells ens donen. Per què ens donen 4 cubells? Bueno, sí, sí, primer ens haurem d'impulsar cap aquí amb 2, jo crec. I un cop allà, amb una que ens impulsem n'hi ha prou. Que seria aquesta, però aquesta girada. Ahí està. I el porquet al mig? Vinga, va, provarem aquí el porquet. Ha sigut bastant desastre, no? Vale, deu estar fet perquè és 2 i 1, ja està, no hi ha més volta de tia! Se parte. Aquest d'aquí? No. Bueno, n'he fet 2. Provem un cop més per donar les altres estrelles que hem perdut. I com ho fots, si no? Vale, és molt llarg. Vale. S'enganxa per 2 bandes. És això, és això. Passo, que no vull ratllar. Aviam. Després un altre dia farem una passada en els xungos. Què tenim? Caixa i 10 segons. Hòstia, està lluny, però hi ha la bomba. Què ens dona? Ai, tornem a ser bomba. Hem de fer un recorregut llarg. No sabria què dir-te. No, em falta? Provem, a veure què. No ha sigut bona idea. Aviam. Bastant bé, I ara? Bueno, no sé si ha servit de gaire res, però... S'ha anat amb box, mira, he aconseguit desbloquejar una altra. Hòstia, 2 bombes? Vale. M'ha sortit bé, no? M'ha sortit bé. Olé, ho he tret reacció. Uf. Aquí.
Això d'anar així és fijo. No el pillo. Hauré de rebentar, sortir impulsat. Si vull anar a pillar això, com carai ho faig? He de rebentar només amb el porro. Els altres objectes són per despistar-me, per això. A veure què passa. Amb un cop de bomba vaig directe, però no... No és això. No l'he vist gaire viable, gaire. Caixa de... aquesta és bona. Tinc 4 d'aquests. No, cony, aquí no puc. Home! El que... M'he sortit del mapa. Puc. No, però... I si ho faig al revés? I si trec el TNT? Pesa més? Deixa una miqueta més. No. Són, que crec que aquesta puc. Ah, no! Ara, no te passis! Com anem, per cert? A 15 a les 16. Bueno, ara farem una cosa. Acabarem de fer aquesta, farem la bonus i anirem a canviar de... Com? 2 caixes i meto. Ahí som amb la boda.
Ole, una caixa! Ah! Dos caixes, però... Clar. I la meta? Si ho faig al revés. Com ha dit? I la roda molt lateral. Burro, que per això t'ho donen una altra caixa, inútil. Ara. Està clar que és això. Està clar que és això. Aquest no diu que posa aquí sota. Ara, hòstia, que no l'enganxava. Ara sí. Tres estrelles, Tu, ara aquí penso... Un moment. Ah, vale, és aquest el que hem fet. Vale, i ara el que vull... Llavors hem desbloquejat aquest. S'ha desbloquejat. A veure... Oh, i és un altre... És un altre mapa. Un altre... És un altre mapa. Què s'ha quedat? Pastel? Un carai? Uf, i aquí que hem d'utilitzar? Bueno. Què deu ser això? Ah, no, espera.
Onda. Passa el pal. Molt bé. Aquest es pot fer. Aquest es pot fer les 3 estrelles. Partete, venga. Venga, hombre. Uy, 2 caixes. ¿No? Si no, com carai ho fas? Vam passar a dir que a veure si ara me'l vaig. Olé, un turbo, Un turbo. Com, i allò se'n va sol. El motoret se'n va sol. Hòstia, que bo. Va super embalat. Va super... vale, no utilitzar motor. No caldria que l'utilitzéssim. Molt flipat. És que no hi havia jugat mai. No sabia... Hòstia, lo del temps no el pillo. Perquè si tu li cardes aquí ara en el temps... Ya encima se ha matado. Yo lo del temps... Es un poco chungo, Bueno, al menos por mí. El del 4 sí que... Hòstia. Controlar el motor, no? També. Però cap on t'hauríem d'anar? Aquí no caurà, no? No caurà aquí, com va això? M'hauria de portar cap aquí? Així és. Hòstia, m'ha sortit bé, el que passa que... Pensava que l'apretaria cap allà. Sempre va endavant. Ei, va, ja hi va. I el temps no l'hem fet. Ok. Tu i aquest? Per què ens l'hem saltat? Jo vull fer aquesta. Va.
Va bé. Vale. Així és. Vale, perquè pesa més el d'allò. Hem de posar un mig. Guarda el mig que té. Vaig, ara. Hòstia! Ai, no ens deixen passar. Que guarros. I si la canviem a... Aquí i aquest aquí. Ara sí. Ostres. No. Doncs no. Bueno, em deixa passar, però en veritat ja puc passar. Aviam què em diuen per aquí. Què és això? Suposo que deu ser això. Mira. No hi más. 3, saps? 3 segons. Quasi res. Per estar 3 segons. Va, puerco. Hòstia, ahí no pugem ni de conya. Ni de conya. Ni de conya pugem. Menys pes, no? Una mica de pes, així. M'ha quedat clar. Vale, pots utilitzar diverses vegades. Vale, i és important que s'empotra. Si no s'empotra, la cosa no va bé. Ah! No! De puta.
si fem així? Vamos! No ha sigut bona idea, no. Hem d'arribar-hi amb ell. Home, li fot bons més tabots, Ai, ai, que és partida, que és partida. Molt mal, Molt malo. Aquesta la vull tornar a provar. Aquesta la vull tornar a provar. Sí, però se surt el porc! Com es fa això? Però si se surt el porc. Se surt el porc. Si se surt el porc no... Jo no vaig bé. M'indignut. Bueno, va. Ja ens la mirarem després. Meta caixa d'este mateix. I ara hem d'anar amb 2 carregats. Quasi anar, saps? Ah, n'ocupa 3. No fotis. ¿Qué es eso que porc? ¿Pero qué es este cerdo? Anda tú. Las rodas no me han molado. I aquí tampoc perquè veig que... I aquí li deus fotre, no? Ai, no, ostres, això és xulo de collons. Ah, que es pot sobresortir, vale, amigo.
hauríem de posar les dues aquí. Ah, que aquí toco. Vale, vale. Per això no baixava. Vamos. Hòstia. De totes maneres no sé com... He aconseguit dos, n'he aconseguit més que l'altre. Puc queixar. No puc queixar. I eso? I aquí què hi ha? Una volta, vamos, amb ventoses. Va, ulolo, que tinc el turbo ara. Ara tinc el turbo. Què passa? Ho hem fet bastant malament. Que surti, no? Ai, m'he equivocat. Estigui passant per dalt i fotrem pel carrer. Massa abans. Massa ràpid. Home! No ens deixem passar. Sí. Et deixem passar sempre, no es treguen. Què deu ser aquella calavera? Aquella calavera. La calavera. Segur que és això. Segur que és això. Vale. El cop de punt, perquè al final hauria d'haver posat el revés. Ara se m'ha de provar només. Aquesta ha tingut molt de recorregut. Ara. Ja Déu-n'hi-do, el recorregut que fa.
Ep! Un raid, iepa! Merci pel raid! Bona gent! El Bad Pugui, sí. Me'l va recomanar el nen. Hòstia, doncs moltes gràcies, gent. Benvinguts a tots. Pues sí, estic aquí jugant amb el Bad Pegis aquest. Estàvem jugant amb el nen la setmana passada, vàrem jugar al Zombies, al Plantes vs Zombies, i me ve i me diu: papa, has de jugar un joc que és molt bo, és d'Angry Birds i construeixes i... Dic, vale. Si demà fas stream? Dic, vale. I res, doncs... Hòstia, passa que aquí... Merci, Rockstar. Rockstar 85. En Jordi... Bona gent. Estic acostumat als raids. M'emociono. Poso nerviós. No sé pas què haurem de fer. Ja ho veuré, les pistes. Vale, no fer servir ventoses. I si no fem servir ventoses, com carai ho fem? Sense ventoses? On t'aniré sense ventoses? No aniré enlloc. Vinga, porc. Cap de porc aquest. Ah, clar, seré burro. Clar, però... Sense ventoses com que ja ens hi arribo. El motor no em fa falta si no tinc ventoses, clar. Aquí encara no me'n queda una. Aquest ha sigut molt mala idea. Rockstar. Hòstia. Aquest ha sigut molt mala idea. I què faig amb això? I on te vaig? Aquí sí que m'he quedat. Però sense ventoses, bueno, clar, i les ventoses? I cap aquí on vas? Què collons fotos jo aquí? No, podria anar enrere. Com vola, Bueno, rascar no en rasco ni una, però almenys estic rient un rato. I què collons has de fer en aquesta? Idea. Sí, clar, però diu que no faig servir ventosa. Em fot? On t'ha dit que es posaran? Ah, vaig. Són molt listos. Són molt listos. Ah, per què? Hauria de fer-ho. Ah, perquè no s'enganxa, amigo. Ah, ja està. Seré inútil. Ara sí. Això va ser. Engeguem el motor. Soltem. Ara, podem escapar aquí. Ara! Encara no m'aconseguiré la caixa. Clar, i les ventoses? I com collons arriba sense utilitzar ventoses? Algú sap? Molt bé, doncs a treballar.
Jo és que estic de baixada, per això estic aprofitant aquí a... I aquests dies no he pujat contingut perquè estava una mica desaparegut. He estat streamejant amb un company, però sí, estava una mica desaparegut. Al final què? Què estarem passant, no? Quan hem fet al final? 8? A la 11 estem, a la 12. Coming soon. Anem a fer la 12. Doncs ja m'he connectat un rato per fer una mica de stream. Què passa que dintre d'una estona tocarà anar a dinar. Quina hora és? Són la 1. Ja hi tornem a ser, sense ventoses. Tenemos 3. Això va així. Crec que ja l'havia d'haver engegat, no? Bueno, s'ha enganxat aquí. Vale, tinc una idea. He vist una altra cosa interessant. Vull posar aquest aquí, el motor aquí. L'has enganxat allà? M'he quedat allà mateix, bàsicament. Com collons ho faig? Bueno, abans no m'ha desagradat caure per aquí. Clar, perquè si ho capgiro... Si ho capgiro et passa això. Canviarem el pes. Ja, però si no... Però així no aconsegueixo. Treballa pas gaire, només, però... Un segon, gent. Què collons és això? Hi ha un que s'ha fotut aquí al xat que no m'agrada un pèl. Vamos, puercos! Així no arribaré pas enlloc. Hòstia, un altre raid, tu? Tu, que rebosso. Hola, un altre raid. Oh, gent, moltes gràcies, gent. Moltes gràcies. Hòstia, havia d'haver dit... Moltes mercès, tu.
Sí, Raidaka. Ja veus, no, si no estic acostumat, Dan. 18, hòstia. Ole. Moltes gràcies a tots. Doncs benvinguts a tots i totes. Estic aquí intentant aconseguir amb els porcs. Estic fet un bon porc. Veus que aquest sistema no funciona. Aquí l'únic cap de porc que hi ha sóc jo. L'únic que sóc cap de porc, Va, no puc avançar perquè no puc tirar més. L'obrir 21. Aquí... Si vols pagar, paga. De moment anem de gratis. Anem desbloquejant. Bueno, tornem al mundillo d'abans. Que l'havia... Com que un paraigua? Un paraigua? Paraigua per què? Paraigües per què? On te va el paraigua? Però què és? Per volar això he de pitjar? O és per impulsar? Ens hem d'ajudar... Té pinta divertit, sí, el joc és divertit. Ens hem d'ajudar entre nosaltres. Els iaios hem de donar suport als nous. Merci, home, merci. Tu, i aquí què... Això és per impulsar, no? No sé si algú hi ha jugat algun cop a aquest joc. Jo és el primer cop. Ja dic, repeteixo, el meu fill ja has de jugar, papa, juga-hi. No pillo tot el funcionament del paraigua. Tu, i si li poso una caixa no puc anar volant o què? No puc anar volant normal o què? Vale, ja paro. Carai, ho faig jo, això. Carai. Aquí? Sí, però no. Bueno, el tema del temps ja m'avorria, perquè el tema del temps... No m'hi veig. No m'hi veig en cor. Però el fet de no aconseguir ni l'estrella és ser molt malo. Hòstia, que dolent. Però que dolent. I ara què? I on vaig jo? Directe a la meta? Vale, i es tracta de no fer servir... Què és aquesta rodeta? Què és això? Em vaig a fer roca arriba. A veure. Hòstia, no. Jo és que no... No m'aclaro, Ah, que tenim dos paraigua. Ah, espera't, home, espera't. Hòstia. Espera't.
Pot ésser? Ara... Bueno, ara... Et mato, però ho faig. Sí, sí. Pues toma. Toma. Ole, ole. El poder dels nens. El meu fill també m'ha fet acabar jugant al Minecraft. Hòstia. El Minecraft ja m'ho ha dit, però no... Li costa molt, no se'n surt. Aquests d'anar amb el ratolí... Plantes bé... Bueno, i després que es queda allà empanadíssim en el YouTube, tenim unes guerres amb la seva mare, perquè està viciadíssim a mirar el Plantes vs Zombie, Marios. Ens està... Necessitem urgentment una Switch. Això també. Perquè està el nen... Però bueno, què hi farem, no? I lo divertit que és després jugar-hi amb ells. Si tinc excusa, dic. Ja li dic a la Moldona, dic, és important, així el nen guanya habilitats i aprèn moltes coses. Què vols que digui, no? Què he de dir? I estic aquí fent aquests zooms que no ho veig clar. A més, hi ha peces que no conec ara d'aquest. A veure, comencem. Comencem, com diu el meu fill. A veure, comencem. Ens hem d'impulsar fins allà. No sé què queda. I la molla? És a dir, va aquí, no? La molla d'anar aquí, fijo. Vale, això no s'ho busca I això també, poca cosa més. Vale, la molla... Pot ésser el que em penso que pot ésser. Hi ha alguna que no acabo d'entendre. Ves? No, espera. Així és l'impulsat, no? Cau de punta, rebota amb el d'allò i va directe. Depèn de com tu miris m'ha sortit bé. Un altre. Anem per un altre. Ja, un segon. Disculpeu, és que estic seguint aquí en el WhatsApp, que tinc el company, un altre company streamer, suposo que algú ja el coneixereu, i estan mirant el rànquing dels creadors catalans i estan en posició número 10, en Jacint Casademont, que per cert, ja aquí som, deixem ajudar el company, heu d'aconseguir adquirir aquest còmic, aquest meravellós còmic, visiteu en Jacint Casademont, i ens estem guanyejant perquè avui han sortit en el Punt Diari, Tirada Nacional, ha sortit una entrevista, li han fet una entrevista i tal, com a creador de contingut, i bueno, i la veritat que estava emocionat i estàvem aquí parlant de que, bueno, ja hi ha hagut algunes reaccions que altres, i comentaris, i bueno, està bé, és interessant tot això. Molt interessant. Bon dia, Jaume Viguer. Aquí se viene una hostia aquí. Aquí se viene una hostia. Aquí.
Ai, no per aigua, no per aigua, no per aigua. Mira, pues ja sé què et dic. Posaré aquí i aquest aquí. I que sea lo que quiera. Mira, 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 mira. Mira que arribo. Mira que arribo. No arribo. No arribo. No arribo. Ah, mira, l'has comprat al còmic. Arigato. Ja el tens així al còmic, sí, sí. Ha fet un raid en Jaume? També? Hosti, merci, s'ha fet Jaume. Ai, s'ha fet Jaume, s'ha fet raid. Tu, estic molt... No estic acostumat a això, massa raids. Massa raids, Rockstar. M'ha posat nerviós. Tu, i això... Com collons ens va? Així és? Així és, no, burro. No, home, el porc aquí, clar. Seré burro. La roda aquí i la molla sota el porc. Ara. I ara així, això caurà de tal manera que rebotarà el porc i s'anirà. Ho veieu? Ho veieu? Què us he dit? Què us he dit? Pues no. Ara sí, ara sí. Com que no té roda... Així és de la volta, ja té roda. Hòstia, però per què cau el porc? Però per què cau el porc? S'acaba així, doncs. Ara l'he vist, ara l'he vist, ara l'he vist, ara l'he vist, ara l'he vist. És així, perquè ara com cau toca aquí. Toma! Toma! Per una que faig bé. Per una que faig bé. Hòstia, que pelos, no? Cap on t'he d'anar? Ah, vale. Això està xupat, Això està xupat. Ja ho veieu. Som-hi! Això no tira. Això no tira. Sí que tira. Va! Ara, 7 segons, 20 segons, 9 segons... 95 fora. Va! No és per vídeo. 20 segons, 40, mitja hora. Mitja hora. Això que no em donava de 8, Podria haver-ho fet. Podria haver fet amb 3, Ben mirat. Un altre, no? Un altre. No la veig jo. M'han dit prohibit utilitzar-la. Ja ho sé, ja ho sé. He fet trampa. No, la molla?
Vale, ja... I a lo millor ho ha dit abans, jo estava allà... És de ser inútiles, No vas tirar. El veig patir, El veig patir, però arribar fins allà baix... No arriba. No arriba. Marxa. Vale, vol que vingui això. Ara sí. Me cago en la mare de Déu. Jo és que no... No. I la molla? M'ajudarà o em farà anar més malament? Podria ser la roda de la molla. Vale. Espera-la. I si en poso només una? Vaig provant. I si la molla va davant i la roda darrere? Aquesta m'havia agradat bastant. Així és que passava? Posar-los a sobre, no? De fet, la primera és la que m'ha anat millor, no? Veus com sigui. No li veig, Jo no li veig. Buah, i és la que m'he de passar, no? Tinc dos motors. Hòstia, no fotis. Seré burro. Gràcies. Això em passa per no estar atent. Vale, pues així, espera, com ho havia fet abans? Així, no? Ara xuta més. Mira una roda, no poder? Merda, ho partiré. Que se surt el porc! Arribaré... No. Sí? No? Merci, pels ulls. Hòstia, que bo. Ja abans també m'ha passat més un cop. He començat a tenir gana. Com? Això se m'està complicant ja.
Clar que un TNT el necessitaré per impulsar el porc, no? Després? Ojo que ara també tinc dos motors, Anar fins allà i després rebentar. Hauria d'anar fins allà i després rebentar. I aquest per què? No crec que arribi així. No em pot ajudar allà, però allà ja hi vaig. El paraigua vola, no? Ja. Abans també podia haver mirat la idea, Si faig així... Es queda aquí. L'aigua no estigui a la pujada. Que no tira. Rebenta, home. Rebenta. I per què el d'allò aquí no et tirarà més? No, si això es tira inútil. Sí, clar, però falta que el... Semblava més bona idea així, però... És de ser inútiles. He anat a la fàcil, no? I tot i així no arribaré. Me n'he anat a la calavera. I què collons és això? És simplement... Ara entro. No! Així no? Patachec. Bueno, he fet dos, no? El Molto bene.
Ora. Una mitja. Farem l'última i procedirem a fer un raid també, no? Jo m'ho miro molt, com si entengués molt del tema. Com si entengués molt i no hi entenc una merda. Per cert, què he de fer? Baixarà per si sol. Jo crec que aquí necessitarem l'impuls. L'impuls del d'allò. I després aquí, aquí, aquí. Pots posar un aquí també, no? No sé. Per d'allò que no quedi. Ja n'escalem aquí. Molt de cachivache, però res de bo aquí, Sí, crec que cau per si sol. Sí, aquí ja cau per si sol. Per si sol ja baixa. I per si sol també. Ai! Tres paraigües. Sí, no toquis. Si dic no toquis, per què toques? Perquè el primer motor és per caure bé. És per caure en gràcia. Però no em girarà d'aquest, no?
Ni de conya. Ni de conya, Ribu. Ara, vola! Ni de conya. A que no l'acabo? Ha sigut molt mala idea, això. Hòsties, com torno les tres paraules. Nois, no m'ha... En sèrio? En sèrio és tan senzill? Hòstia, m'he complicat a base de bé, Però a base de bé, Era molt mala. En sèrio? ¿Qué quieres que te diga? ¡Ah! Home, no. És qüestió de mans. Home, per temps no passo, però... Com collons amb un ventilador de l'aire? Què va, home? Què va? M'han ensarronat com un xino. Fatal, fatal. Bon dia, Pau, bon dia. Estic aquí discutint amb aquest cap de porc, però aquí l'únic cap de porc que ja sóc jo. I l'enano. Enano. Tu, si li fotut així és que... No, això sí que arribo. No! Se suposa que he de muntar un carricotxe pels peguis aquests, que són els enemics dels Angris, i he de muntar una espècie de cotxet, vale? Amb aquests artefactes,
I bàsicament, doncs, amb el cotxet tirar-me cuesta abajo i trobar... Bueno, mirar d'aconseguir la caixa, fer el temps, 22 segons, i arribar a la meta. El que passa que, buah, m'enganxo. Bueno, i si mires el xat, que fa un rato m'han hagut d'ajudar, que no hi havia maneres que veiés que tenia 2 motors i m'estava ahí... M'he quedat enganxat. Saps allò que dius, aviat anirem a dinar i he dit, va, farem aquesta i anirem per plegar ja, i farem un raid, però és que... Els xivatassos diuen que he de fer això, però... Però jo no la veu. Jo no ho veig, la veritat. Jo la veritat no ho veig. No trenquis! No! No! Hòstia! Però és així, és així. Ha d'anar així. Hola! Vale. Dispara abans de que... Dispara abans de que... Però a veure... Si caro amb el ventilador tampoc faig res. Si és que tampoc faig res. Prova de ser ara! No era ara. No era ara. Vas, però no. En sèrio? Sí, està molt catxondo el joc, però jo soc bastant garrolillo i no me'n surto, Mare que el va parir! Vas per cá... Espera! Ja el tinc! No us ho perdeu, Mireu. Ahí está. Ara. I ara li fa de... Va. Sí. No? No fotis. Puc arribar-hi, no? Puc arribar-hi. Què creieu? Puc arribar-hi o no? Per temps no passo, per caixa tampoc. Sí, clar, però la meta no hi havia arribat. Sempre em queda... És una putada, no, Pau. Jo sóc d'aquells que prefereixo clicar una mica més. Sé que el que estic fent és una mica patètic, però per mis cojones que arribo a la meta, home. Espera, que ja el tinc. Això és un truco que vaig aprendre una vegada. Sóc un gran gamer, Calla, enano! Enano! Sí senyor. Bueno, però ara m'ha sortit, perquè he dit que havíem d'anar per plegar, que és hora de dinar. Ole, ens l'hem passat, mireu, ara ja entrem a la nivell 25. Doncs aquest joc te'l pots descarregar gratis. De fet està per internet. Després ja, si vols desbloquejar ràpid, crec que la versió sencera abans me s'ha disparat, que és de... Ole, ja he desbloquejat... Mireu. Ja ho he desbloquejat tot. Mireu. Podem anar fent. Doncs bueno, això és tot. Això és tot el dia d'avui. Vaig a mirar aviam aquí en raideamos. Ja m'he sortit. On està? Qui hi ha? En gent que fa... Gent que hi fam. Anem amb ell, no? Anem amb ell o no, gent?
Ens en anem a veure... Com es feia? Aquí, hacer un raid. Hacer un raid a un canal. Com es diu? Miquelets i el Laureta. Un segon, encara no sé. Gent que hi fam. Ahí vamos. Molt bé, Pau, merci per passar. Hem de fer un raid a aquest senyor, no? Bueno, i merci per haver passat. Moltes gràcies per haver vingut, per haver vist aquests porquets i aquest cap de porc. Que he de millorar això de la pantalla, fer una pantalla grossa, no? Ara, plegar, quedaria bé i tot. Quedaria bé i tot. Genkai Fam anem. Anem a fer un raid amb el Genkai Fam. Por supuesto. Però ho fa o no ho fa, això? Ho està fent o no ho està fent? No, és que sóc un poco nuevo en esto. Però ho fa o no ho fa, això? Ara! Esto ya no estaba, pero los Américas aún siguieron. Te da a punt d'acabar el joc. Mira, m'he deixat 12, només. No! Hem començat a construir... Hem perdut la batalla. 72 a 120? What?